El baby led weaning és el mètode d'introducció de l'alimentació complementària a partir de trossos, no passem pel triturat. S'ofereixen els trossos als infants i ells mateixos són els que es gestionen i es corregulen amb els aliments que els oferim. Amb el baby led weaning donem al nadó una oportunitat per experimentar amb els sabors, amb la textura i amb els colors dels aliments. El baby led weaning també és un mètode en el que s'ofereix l'alimentació a demanda. El nadó és conscient en el punt en què ell ja no necessita menjar més. A nivell físic, el baby led weaning ofereix molts beneficis, tant en el desenvolupament motriu de tota aquesta part de la musculatura de la cara, en la mossegada, i a nivell motriu en el desenvolupament de la psicomotricitat fina, fent la pinça per agafar els aliments. És per això que a la nostra llar oferim aquest mètode perquè afavoreix l'autonomia.